Companyes i companys, benvinguts un divendres més així a esta cita. Anem a anar quasi directament al minut de silenci. Abans vos informem que s'està organitzant a través de Mil de Nou autobusos per anar el dia 11 al judici a l'Audiència Nacional, 11 de gener, al judici a l'Audiència Nacional. Hi ha dues opcions, anar i tornar el mateix dia 11, i la segona opció és anar el dia 11, quedar-se a dormir i tornar el dia 12 per si s'allarga el judici. Com vos diem, tota l'organització ho du Reis Joan a través de Mil de Nou, i si teniu interès en anar, heu de fer-ho a través d'ella. Insisteixen que no ho deixeu molt per al final, a ella l'agradaria, abans del dia de Nadal, tindre tancat el llistat de gent que va per a poder quadrar dins de les dues opcions i tancar els preus també. En teoria, al voltant de 35 euros quedar-se a dormir, 30 euros anar i tornar. No? Acaba de cridar Reis. A veure, m'acaba de cridar Reis perquè ha tingut un accident domèstic i no ha pogut vindre. No és res. Se li ha eixit l'aigua de la rentadora, no passa res. A veure, sí que el viatge, hi ha dos autobusos ja concertats, un que seria l'11 i tornaria el 12, que ja està quasi ple, però crec que ha dit que encara li queden unes quantes places. I seria entre l'autobús i l'hotel entre 50 i 60 euros. I el d'un dia, de 11, necessita que almenys siguin 30 per a que isca entre 30 i 35. I ella demana, per favor, que li envieu un WhatsApp ja confirmant qui va anar i qui no, perquè ja necessiten tancar-lo. Això és el que m'acaba de dir l'accidentada domèstica. Pues anem al minut de silenci, ja. Vale, bueno, i ara, com diu Albert, fem el minut de silenci. Volem solucions! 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 El conjunt de xicotetes peces que van conformant l'actualitat respecte a la liquidació d'una empresa i a l'arrencament d'una altra i tot això, avui la novetat judicial avui ve per part de Comissions Obreres i ens la comenta Chelo Vicente. El sindicat Comissions Obreres, a través de la Federació de Serveis a la Ciutadania, ens hem personat ja en el juí i ens han acceptat la personació en l'Audiència Nacional, ens han adherit així a la demanda presentada per la CGT en el seu moment i anem a defensar l'ERO fins al final i amb totes les nostres forces i amb totes, la nul·litat de l'ERO, a defensar la demanda en totes les nostres forces i a veure si podem aconseguir posar-los la cara ben roig a aquest govern que no vol que tornem a treballar en el nostre lloc de treball. Bé, una volta constatat que los sospechosos habituales continuem així, anem a veure. Mentrestant, perquè fa les diverses actuacions que està fent la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació, per una part ha tret ja el concurs a la Direcció General i per una altra banda ha remès també a les Corts el document que serà el manament marc, que en principi és el document amb més pes després de la llei a l'hora de posar en marxa l'empresa. Una volta s'aprova aquest document, que serà en principi en un ple abans de que acabi l'any o en comissió, aquest document marcarà l'inici d'un termini de 9 mesos per a que s'elabori el contracte programa, on ja se determinen totes les pautes d'actuació de l'empresa. I al marge d'això, la corporació, el primer contracte que ha fet per a posar en marxa les proves d'emissió ha sigut a través d'una empresa externa, On Air, que és una empresa configurada per extreballadors d'esta casa i a la qual li ha encomanat que faça una graella per a fer emissions en proves. A veure si sóc capaç de dir-ho bé. Una empresa privada, formada per extreballadors de Radiotelevisió Valenciana, però que no són contratats per la corporació, sinó com a empresa, que treballaran en instal·lacions de l'antiga Radiotelevisió Valenciana S.A. en liquidació,
amb material i arxiu de RTBBSA en liquidació, en les instal·lacions, per a una empresa de nova creació i amb personal de l'arxiu de documentació que són de culturals. Quina carambola! Ni fet aposta, 4 empreses embolicades en una cosa que es decidia que estava ja previst com fer-ho. Perquè això el que se tenia que haver fet era convocar la comissió de seguiment de l'ERO, fer una borsa de treball per a aquests puestos específics, baremar i contratar aquests treballadors. Doncs han buscat el camí més embolicat per a què? Per a no incórrer en una suposada successió d'empreses. Se suposa, perquè si no, no entenem on ve i sé donar-li voltes i sé fer un embòlic en tot això. Per tant, què considera el comitè d'empresa? Que és una actuació irregular, la primera contractació que fa la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació a l'hora d'intentar posar en marxa les futures emissions. Això és el que considera el comitè d'empresa. Tot això anirà o bé una cistelleta que es diu demanda de l'Audiència Nacional o bé una altra cistelleta que es dirà demanda per successió d'empreses en el Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana. El que volem que tingueu clar és que no deixarem passar una, que cada acte que fem, si se mos passa, que mos la notifiqueu, que cada acció que facin d'una manera irregular, que la apuntem, la documentem i la certifiquem, perquè ja va quedar constatat, i així mos ho va dir tant la Inspecció de Treball com la Generalitat en el seu moment, que n'hi havia un compromís en recontratar treballadors. Si aquest compromís no es fa, nosaltres considerem que n'hi ha una irregularitat i que posa en perill lo que se va firmar en el seu moment. Així el que està fent en aquests moments Soriano és un Rosa Vidal. Rosa Vidal va recontratar treballadors quan no tenia permís per a recontratar i així el que està fent és una contractació irregular a través de tercers, de cessió tercer de lo que no tindria que fer-se a través d'ell. Per tant, per deixar-ho clar i tancar ja aquesta concentració, mantenim les demandes actives, mantenim la lluita document a document i mantenim que la solució està en una reincorporació progressiva de tots els treballadors que facin falta per a complir amb el servei públic de la futura Radiotelevisió Valenciana. Els justificants de la part de la paga extra, jo volguera que els liquidadors es l'enviaren perquè necessitem per tramitar coses. A veure si li pugueu dir que mos l'envien. No quan vinga lo d'Hisenda, sinó ara al final d'any. Val, doncs prenem nota, el comitè enviarà una notificació per registre específica. Tenim coneixement que encara n'hi ha gent que no ha cobrat la paga extra, però prenem nota i ho demanarem per escrit com toca per a que quede constància, perquè és obligació i estan obligats a això. Per buscar la nul·litat del nostre ERO ens defensarà per part de Comissions Obreres l'advocada Rosa González, que ja la coneixeu tots. Acabem ja. Molt bé, doncs ja anem coneixent l'alineació d'advocats que se sentaran allí. La setmana que ve n'hi ha? La setmana que ve, el 16 n'hi ha, el 23 n'hi ha, i ja vos direm, perquè segurament el que convertirem és la del 30 en fotografia el dia 29 per a commemorar també que és 3 anys i un mes del tancament, però ja vos ho direm. Bueno, doncs això, tanquem com és habitual amb el crit de volem solucions! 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 Volem solucions!